Molt bon dia, avui ja som divendres i des de l'espai Jara de la Seu d'Urgell acabarem d'explicar, en Joan Bab ens acabarà d'explicar la Salle segueix en tu. Sabeu quin és el símbol de la Salle? Doncs clar que sí, un estel. Encara que jo, Joan Bab, ja no estigui en persona entre vosaltres, segueixo molt viu. L'estel de la Salle, que portem tots, ens guia en el nostre camí. Ara, sou vosaltres i els vostres professors als costats dels germans i tots els lassalians i lassalianes els qui feu que la meva missió segueixi viva. Tots som la Salle. I ara, cadascú de vosaltres agafa dues respiracions profundes. Tanca els ulls, no tanca els ulls, pensa com ha passat aquesta setmana i ha sigut una setmana diferent, però que hem viscut unes festes de la Salle, crec jo, que genials. Tanquem els ulls, aprofitem que tenim la companyia del papa, la mama, la iaia, la tieta, el gos i que ara cada vegada més ja podem sortir més al carrer. Aprofitem això i ara descansem, estiguem en pau i agraïm i donem les gràcies de totes les experiències que hem viscut aquesta setmana. Quan et dones als altres, és el servei que dona molt sentit, que et gira el món a contracorrent. Mira més enllà de l'horitzó, és una estrella que ens assenyala el nord. Tantes vides, la mateixa cançó, Junts som la Salle, tantes metes compartint la veu i el cor, seguint el ritme. Tantes vides, la mateixa cançó, junts som la Salle, tantes metes compartint la veu i el cor, seguint el ritme. Tantes vides, la mateixa cançó, Junts som la Salle, tantes metes, compartint la veu i el cor, seguint el ritme. Tantes vides, la mateixa cançó, junts som la Salle, tantes metes, compartint la veu i el cor, seguint el ritme. Tantes vides, la mateixa cançó, ara sí, que us proposo que la torneu a escoltar i la canteu tots junts, perquè és super animada i amb aquests ànims podem anar tot el dia amb molta il·lusió i alegria. Gràcies, gràcies i gràcies.